Molt d'ambient als carrers de Manacor per celebrar la Fira de la Primavera, una mostra agrícola, ramadera i artesanal que ha reunit desenes d'expositors als carrers principals de la ciutat. A més de l'exposició de tractors i remolcs, també hi ha hagut animals de granja i ovelles, una demostració d'agility i un espectacle equestre. Ha fet bon temps i per això molts de manacorins i visitants han voltat per la fira i han aprofitat per comprar o trobar-se amb els amics.